poble que ens ha donat la victòria, proclamo la República Catalana! Jo ho qualificaria de transgènere, una mica un gènere travestit de... que jo crec que en el cinema últimament, en el cinema, en la televisió, etc., hi ha tots aquests gèneres que encara no tenen quasi ni nom, que juguen precisament en els límits de la ficció, del documental, de tot, tot. I aquí hi ha un terreny en el que s'està explorant i que estan sortint, diguéssim, exemples molt interessants, no? I per mi, doncs, aquesta pel·lícula va molt bastant en aquesta línia de no etiquetar-la, és a dir, no la podem... M'agrada aquesta dificultat d'etiquetar-la, per entendre's, no? Que no sigui, ficció, ben bé, no, sí, però tal... No. Bueno, pensa que, de fet, aquesta idea, la idea bàsica ja estava en el guió. El que passa que a vegades, un cop està en el guió, pot ser, per alguns, pot costar més o menys imaginar-se com serà això, no? Perquè si només és el guió, potser dius, bueno, no sé, què serà? O costa imaginar-se el resultat, no? I aquí és on realment a mi m'agrada entrar, perquè és justament un terreny en el que m'agrada explorar coses noves, no? Normalment intento no repetir-me, no? I sempre, i aquest projecte a mi em venia perfecte perquè no té res que veure amb res del que he fet. Com a molt, podíem buscar un Gaudí que vaig fer l'any 88, que era un fals documental que estava inspirat amb els Hèlics de Woody Allen i era un fals documental sobre Gaudí. El problema és que a vegades no se saben, diguéssim, traspassar les etiquetes, traspassar els gèneres o traspassar, diguéssim, les convencions, no? I si un no té por en traspassar-les, apareixen, diguéssim, resultats molt, molt atractius o com a mínim projectes molt atractius per fer, no? Home, això ho ha de jutjar l'espectador, però crec que funciona molt bé. Perquè per un costat estàs veient una pel·lícula i per un altre estàs veient unes entrevistes en les que els personatges, o les persones, diguéssim, Macià, Companys, Cambó, etc., tot i que estan interpretades per actors, arriba un moment en què estàs escoltant l'autèntic Macià i l'autèntic Companys. Això és el que crec que aquesta frontera és la que m'ha agradat una mica traspassar-la, perquè no tinguem la sensació que estàs davant d'un actor que està fent veure que és Macià o que està fent veure que és Companys, no? Sinó que estàs realment escoltant a Macià, escoltant a Companys, etc. I això crec que està bastant lograt, això. Llegint el guió del Toni he après coses. Tots tenim una idea, tots teníem, no? A partir d'ara crec que això ho arreglarem una mica, no? A partir d'aquesta pel·lícula. Però això té una idea molt mal explicada, del que va ser la declaració de la República i del que va passar en aquells tres dies, i quines eren les tensions que hi havia entre Macià i Companys, que per això la pel·lícula es diu Macià contra Companys. Bueno, què va passar? Que és una mica, clar, això, el més flipant d'aquesta història és que després de 70 anys estem igual. Improvisació, rampell, gelosies, l'infantilisme típic de les esquerres sempre disposades a fer el ridícul. Escucha bien, si no entra y no tendré más remedio que fusilarle con los demás. El protagonista, en aquell cas, en la pel·lícula, es donava compte que alguna cosa tenia que canviar per canviar aquesta mena de condemna a repetir sempre el mateix. Si no canvies mai els arguments, estàs condemnat a repetir infinitament, no?, la història. És una mica un sainete, saps? I també té un punt tràgic, perquè dius, hòstia, no? Però també té un punt de gràcia, de dir, bueno, sembla una comèdia d'aquestes d'enredo, no?, de l'Ajuntament, la plaça Sant Jaume, l'Ajuntament, no?, Companys proclama la República i Macià proclama la República Catalana, no?, i la van proclamar tres cops aquell mateix dia, no? Van anar sortint al balcó a la plaça Sant Jaume i anaven proclamant repúbliques, no? Té un punt hasta peripatètic, no? I una mica era un nyap, però bueno, déu-n'hi-do, perquè van declarar la república, no? I durant 4 anys en aquest país, doncs, es va viure en la república.